Imagina que volguessis canviar les normes de casa. Probablement requeriria un gran consens entre els que hi habiten. Doncs el mateix passaria si volguessis canviar la Constitució d'un país o el que seria l'equivalent europeu als tractats fundacionals de la Unió Europea. Que alerta, són tres: el Tractat de la Unió Europea, el Tractat de Funcionament de la Unió Europea i la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea. Però com funcionaria realment? Doncs bé, el primer pas és el bàsic, i és que algú ha de fer una proposta. I no, em sap greu, però aquest algú no pot ser tu ni puc ser jo, sinó la Comissió, el Parlament o qualsevol dels estats membres. La proposta s'envia al Consell, que haurà de decidir per majoria si comença o no oficialment el procés. Però posem-nos en el cas que sí que l'accepta. Quin seria el següent pas? Doncs bé, el segon pas és la convenció, on literalment s'hi representa tot Déu. Parlament, grups polítics, comissió, estats membres... I aquests representants consensuen el nou tractat. Podeu imaginar-vos que no és feina fàcil, i és que van part per part. I posteriorment, a la conferència intergovernamental, els representants dels estats membres de la Unió Europea aproven per unanimitat el nou tractat. Però no, amics, no és tan fàcil, encara queda un últim pas. I finalment queda la ratificació, i és que com qualsevol tractat internacional, els estats membres portaran aquest text aprovat pels líders a la ratificació popular, ja sigui per referèndum o al Parlament Nacional. I ara sí, una vegada ja estigui ratificat per tots els estats membres, el tractat ja pot entrar en vigor. Com veieu, és un procés llarg i que requereix molt de compromís. I si la setmana passada veiem per què era necessària una reforma dels tractats, aquesta setmana veiem que potser podria posar a la llum moltes de les disputes internes dins dels països de la Unió Europea, i això podria fer donar-los la imatge de fragmentats i dèbils davant un sistema internacional que està molt canviant. I tu què en penses? Hauríem de començar a canviar els tractats o millor deixar-ho així fins que s'estabilitzin les coses? Deixa'm la teva opinió als comentaris i no oblidis seguir-me per no perdre més contingut com aquest.